En aquest tutorial us ensenyaré com podeu configurar-vos el fòrum perquè cada vegada que jo o algun company vostre enviï un missatge us notifiqui directament al correu electrònic. Així no haureu d'estar tant al cas d'entrar a veure si jo he penjat alguna cosa i sí que us arribaran més missatges, però en aquest cas, com que ho estem fet tot telemàtic, potser és més important. Heu de venir aquí dalt amb la sessió iniciada on hi ha el vostre nom, veniu aquí, cliqueu i aneu a preferències. A dins d'aquesta pantalla de preferències veureu que teniu les preferències del fòrum. Entreu en les preferències del fòrum. Fins ara jo sempre us havia recomanat que ho tinguéssiu amb un missatge al dia, que així ja n'hi havia prou. Però jo ara us recomano que ho canvieu i que ho fiqueu, que us arribi cada vegada que enviem algun missatge a qui sigui, que us arribi. Llavors, complet seria com ho tenia jo fins ara, que era un missatge al dia. Ara ficarem sense resum. Un missatge de correu electrònic per cada missatge del fòrum. Tindreu més correus, però estareu molt al cas, podreu estar molt al cas del que s'envia, no s'envia, del que es notifica. Llavors, aquestes altres opcions ja està. I el que podeu fer també és el seguiment dels fòrums, que us destaqui els missatges nous i que quan s'enviï la notificació no marqui el missatge com a llegit. Així, fins que no entreu al Moodle i marqueu i llegiu el missatge de veritat, no se us marcarà com a llegit. Desem els canvis i així ens ho tindríeu configurat perquè de seguida que hi hagi alguna notícia nova en qualsevol dels fòrums us avisi. I això és tot.